La vaca Connie. La granota cantant. Era un dia passat per aigua. Plovia sobre els camps i el bosc. A la Connie li agradava mirar la pluja, però estava una mica trista perquè s'havia de quedar a casa. Ostres, no para de ploure, jo vull sortir a jugar. No t'amoïnis, que aquests núvols de seguida s'espargiran i pararà de ploure. Que bé, però no ho entenc. Com és que quan s'espargeixen els núvols para de ploure? Doncs perquè la pluja surt justament d'aquests núvols tan grisos. I la mare de la Connie tenia raó. Quan els núvols es van espargir, va parar de ploure i va sortir un arc iris magnífic al cel. És preciós. I ara ja puc sortir a jugar amb els amics. Adéu, mare. Adéu, adéu, que t'ho passis molt bé i sobretot vés amb compte. La Connie va travessar el bosc. Era divertit veure els animals portant menjar al niu. Aleshores, la Connie va veure arribar el seu amic en Patch. Ah, mira, en Patch! Tenia moltes ganes de veure't. Què et sembla si anem a buscar tolls per jugar a fer-hi xip-xap? Sí, m'encanta saltar els tolls, és divertidíssim! La Connie i en Patch van caminar pels camps fins que van trobar uns tolls plens d'aigua de pluja. Que divertit! Mira, mira, vinga, va, ara tu! Que bé! Quines esquitxades que fem! Visca! Renoi, què és aquest escàndol? També que dormia, però què passa? Ah, sou vosaltres. Hola, Connie, hola, Patch. Hola, Sam, com estàs? Perdona que t'haguem despertat amb els esquitxos. Però escolta, no trobes que és una miqueta tard per dormir? Sí, però és que ja estic tan bé i tan calenteta al cau que no hi ha manera de despertar-me. El cas és que ara tinc molta gana. Em sembla que me'n vaig a esmorzar. Molt bé, doncs venim amb tu. En Patch i la Connie van seguir en Sam, que va anar fent saltirons fins al prat on creixia l'herba més gustosa. Però quan hi va arribar, l'esperava una sorpresa desagradable. Cada dia em passa el mateix. Quan arribo ja s'han menjat l'herba més bona. En Sam sempre es llevava tard i, en canvi, els altres conills eren molt matiners i es menjaven l'herba bona abans que arribés ell. Pobre Sam, a veure si se'ns acut alguna manera d'ajudar-lo. Sí, però no sé pas com ho hem de fer. Em fa molta llàstima. Pobret. Que ho sents, això? Hi ha algú que canta i sembla que vingui del riu. Hola, bon dia. Mira, és en John! Ens agrada molt com cantes. Ah, sí? Doncs així us cantaré una cançó nova. És una composició meva. Ei, ja n'hi ha prou, no? Tot el sant dia que cantes. Sí, igual que ahir i abans d'ahir no hi ha manera de tenir un moment de tranquil·litat. Ostres, sí que em sap greu. No volia molestar ningú, jo. No pateixis, que nosaltres t'ajudarem. Buscarem algun lloc on puguis cantar tant com vulguis sense molestar. Ho dius de debò? Que bé, doncs, perquè m'agrada molt cantar, però no vull molestar ningú. Va, anem, ja veuràs com trobem algun lloc. Mira, ja hi som. Què et sembla aquest lloc? A part de nosaltres no hi ha ningú, o sigui que pots cantar tan fort com vulguis. Què és aquest escàndol? Sóc jo, Tom. Em sap greu, no et volia molestar. Ostres, som molt a prop del niu d'en Tom. Haurem d'anar a buscar un altre lloc.
La Connie i en Patch van portar la granota pel bosc per buscar-li un lloc on pogués cantar. I aquí, què et sembla? Si cantes aquí no molestaràs a ningú. Semblava que no es queixava ningú, però de cop i volta va aparèixer en Biffy tot endormiscat. Silenci! Com voleu que dormi si canteu? Mireu, encara no és hora de llevar-me. Ai, perdona, Bífid. Ens pensàvem que aquí es podia cantar. No ho sabíem que visquessis en aquest arbre. Doncs ara ja ho sabeu, o sigui que cantar una altra banda. La Connie i els seus amics van anar a una altra banda del bosc on vivia una família d'ocells. Hola, ocell. Perdona que et fa res que el nostre amic vingui a cantar aquí. La mare ocell va dir que no podia ser perquè el soroll li despertaria els pollets. Els tres amics estaven tristos, però llavors a la Connie se li va acudir una cosa. Ja ho tinc! I van anar tots cap al cau d'en Sam. Hola, Connie. Hola, Patch. Com esteu? Qui és aquest amic vostre? Que me'l presenteu. Es diu John i li agrada molt cantar. Et pot despertar cada dia de bon matí perquè arribis d'hora a esmorzar. Sí, normalment em poso a cantar així que surt el sol. Fantàstic. Si em despertes d'hora, podré anar a menjar l'herba més tendra amb els altres conills. Que content que estic! Tinc ganes de cantar! I a partir d'aquell dia, en John va cantar tant com va voler, i en Sam es va poder menjar l'herba tendra i deliciosa del prat cada matí. Aquell vespre, la Connie se'n va anar a dormir molt contenta. Gràcies a ella, en John i en Sam s'havien fet molt amics. Bona nit, Connie.